D'acord, continuem amb l'exercici 2 de la pràctica 12 i aquest exercici consisteix en fer un control en llaç tancat. A vegades era en llaç obert, que és que no mesurem l'eixida, per tant no ens cercionem de quan encès està la llum. Així anem a tractar de tindre un nivell de llum constant, subministrat de forma natural i mitjançant la làmpara. La combinació de les dues és el que anem a suposar que està mesurant la LDR. Per tant, depenent de la mesura de l'LDR, anem a aplicar un algoritme de control que estareu donant en automàtica bàsica, tot i que no us doneu discretitzats, ja us voleu discretitzats a tècniques de control, i en aquest algoritme de control anem a aplicar una eixida per tal de que la suma supostament natural i la que subministra el llum, augmenten o disminueixen la llum total, que la medirem mitjançant una LDR, i per tant tenim aquest llaç tancat, a això es refereix. El primer que hem de fer és mesurar les magnituds de la LDR, és a dir, la resistència que té quan està encesa i quan està apagada. Per això anem a Proteus i fent clic dret a l'objecte podem veure la resistència que té a cadascun dels nivells. És a dir, Dark Resistance és 1 mega i el màxim nivell de llum són 500 ohms. En la pràctica física ho mesuraríem tant encesa com apagada, com ho vam fer a una de les pràctiques. Ara posem també una prova de voltatge per tal de, la teniu així, per tal de mesurar el voltatge quan estem amb la llum apagada i quan estem encesa i ho anotem. Veiem que és 4,762. Una vegada posades, fem una regla de 3 per obtindre el valor analògic digital i obtenim els coeficients per a aquesta conversió. Amb això ja tenim els valors. Per favor, reviseu els càlculs que realitzeu i justifiqueu-los. Així s'explica en què consisteix el PID, que igual ja ho coneixeu d'automàtica bàsica i si no ho veureu al final de l'assignatura. De totes formes, l'explicació és molt intuitiva, per favor, llegiu-la. I una vegada llegida, continuem amb l'exercici. Anem a fer en primer lloc un control únicament proporcional i després li afegirem el control integral i derivatiu. Basant-nos en el projecte que teníem de l'exercici 1, vos recomano que copieu i pegueu i li canvieu el nom. Definim el port de llum per a mesurar la llum de l'ambient, ho farem de l'LDR. Per claredat és millor que no fem tot en una línia, per favor. Serà simplement un exemple d'abans. Per això ens ho anem a endur. I ho anem a guardar en una variable. Per exemple, lectura potenciòmetre és millor que utilitzeu camel case, que és que la primera és minúscula i la següent és majúscula quan són diverses xifres, que siguin noms que siguin clars. Són bones pràctiques de programació que no costen res i després fan molt. Podem fer el mateix per a la lectura del LDR. Però clar, ara hem de canviar l'analog read i hem de canviar els valors que estem emprant així. Ja no és que el destí siga 0 a 255, el que hem de llevar el map. No ens interessa. Però així sí que ens interessa, perquè volem canviar del que estem llegint a l'LDR de 0 a 1023 per poder comparar-ho amb la lectura del potenciòmetre, que és la luminositat objectiu que tenim. Una vegada la luminositat objectiu que ens dona pel potenciòmetre i la luminositat que medim per l'LDR coincidisquen, ens quedarem en aquest valor de voltatge que imprimeix una intensitat en
la bombeta que tenim al final com a actuadora. Per tant, els valors els tenim així dalt. Són 101 i 974. Per tant, passem de 101 i 974 a 0 a 1023. Llavors tenim les dues lectures. És recomanable que poseu un delay. Per exemple, 50 milisegons podria ser prou menys per a donar temps a mesurar a l'ADC, perquè sols hi ha un mòdul ADC i distints canals connectats a distints pins. Hem de calcular l'error, que va ser la diferència entre el que llegim al potenciòmetre, que de passo ho anem a declarar, respecte a la lectura de l'LDR. I, a més, hem de calcular quin va ser l'output, que és l'output anterior més Kp, que és la constant del controlador, per error, la constant proporcional. Per tant, anem a definir com a float Kp, que va ser 0,1, que ho posa l'enunciat, i posem la sortida, que és out, a 127, perquè és un punt intermig entre... Així convertiria abans, ja que el valor final pot anar entre 0 i 255. Per tant, així anem a escriure el pin out, la nostra variable out, i out ha d'anar entre 0 i 255. Per tant, hem de saturar-lo. Out és igual si out és major que 255, serà 255, i si no és 0. I per altra banda, si out, anem a fer la saturació per baix, out és menor que 0, no podem baixar més. Per tant, serà 0. I així m'he equivocat, seria out. És a dir, que si és superior a 255 ens quedem en 255, és una saturació. I si és menor que 255 mantindria out i faria una mateixa saturació per baix. Si complís la condició, se queda en 0. Amb això ja tenim programat el controlador. Anem a provar-ho. Tinc un error a EE, així. I no he declarat error, per tant, int error és igual a 0. Ara sí. Això ho anem a deixar de banda. Per tant, veiem que si augmentem la llum que mesura l'LDR, l'eixida podríem anar a la mateixa 0. Veiem que és 0. Ho havia llevat, però no pot ser útil. I si comencem a baixar la llum, arriba a un punt on el controlador comença a funcionar i veiem que augmenta el període. Llavors estem veient que el proporcional no és suficient. Aquí vam a l'espaiet. Però bé, per això també utilitzem les constants KI i KD d'integral i derivadora. I canviant la referència, és millor que ho fiquem a ADC. Això va més clar. Bé, fent algunes proves, podeu observar que si canvieu la referència començarà a pujar o a baixar, però no té per què ser estable. És a dir, pot ser que
se passa la referència i continua baixant. És per això que un controlador PI o PID són més robustos i si se dissenyen adequadament poden arribar a l'objectiu més ràpid, amb menys oscil·lacions, si estem veient com s'implementa i altres assignatures veieu com se dissenya. Anem a continuar amb l'exercici. Com este vídeo s'està quedant un poc llarg, ho veiem al següent vídeo. La segona part d'aquest exercici, que és afegir-li la part integradora i derivadora.